Els terminis de les obres al centre històric de Besalú són sovint susceptibles de ser ampliats. És el cas del projecte de millora de l'illa de Cal Tronc, que ha hagut d'endarrerir els treballs per la descoberta de dos esquelets i un espai industrial. Fa gairebé dos mesos que diversos arqueòlegs hi estan treballant per determinar si les troballes tenen valor històric o simplement s'han de documentar. Una estructura d'un espai industrial per fer oli o per fer vi, que en aquest moment estem acabant de decidir si aquestes restes, juntament amb el Departament de Cultura, mereixen ser vistes o mereixen mantenir-les, o des d'un punt de vista tècnic, arqueològic i històric, no cal que es mantinguin, sinó que s'han de documentar i que es poden tapar i d'aquesta manera poder continuar les obres. Fins ara s'ha pogut determinar que les restes del molí oscil·len entre el segle XVI i el XIX. El Departament de Cultura, en coordinació amb els tècnics especialistes, seran els encarregats de determinar el valor de les restes arqueològiques. Les obres no estan aturades, però sí que s'estan retardant força. Segons l'Ajuntament, si les previsions de finalització del projecte de millora de l'illa de Cal Tronc apuntaven al setembre, ara l'estimació d'acabament és propera a principis del 2018.